Ja sóc aquí. Molt bé. Quina experiència amb el Hadú, Sí, L'ofici saliner, Déu-n'hi-do, se les té. La veritat és que és una feina dura, però bueno, per treure després un producte únic, de fet jo crec que realment ells ho fan perquè ho estimen, no? I perquè el que treuen, que és la flor de sal, és la sal marina verge de Menorca, després els hi recompensa. No? Bueno, o sigui, vosaltres deixeu flor de sal, que és el que he estat jo collint, i sal marina verge, que representa que està com... La que hi ha en els fons, Vale. que dèiem abans, les densitats es crea, la combinació dels àtoms es crea i va per una densitat inferior i està en els fons de les balses. I ho recullen també amb el mateix... Recullen una vegada o dues en l'any, depèn, Vale. perquè això vol dir que la bassa s'ha de buidar una mica i aquell dia la treuen de forma manual amb unes pales i es deixa secar. No et seques les taules perquè és una quantitat major, però sí, també té un procediment de secat i totalment natural. Quanta sal esteu produint? Bueno, potser fa un anyet, encara és poquet saber-ho, A veure, enguany és el primer any nostre, és a dir, enguany sabrem exactament quina collita podem tenir de sal, de flor de sal i de sal marina. Vale. Així que estem expectants. També és el que dèiem abans, depèn de les condicions dels temps. Un dia mos plou i la densitat que té l'aigua disminueix, perquè li entra l'aigua dolça. És a dir, que és un procés incert, totalment incert. Natural com la vida digna. Sí, també, Bueno, però anem a la teca. Què tens aquí? No. Nosaltres, com hem comentat abans, tenim la flor de sal de Menorca, natural. Aquesta és la que tu has cuit, directament després de fer tu, se neteja, que sequés i tal, l'empaquetaríem i la posaríem aquí dintre. I enguany hem fet 3 experiments, d'acord? Un que seria la sal fumada, aquesta és una sal també natural, el que passa que la posàvem dins un forn i amb unes llenyes i li donàvem aromes diferents perquè la puguem emprar. Aquesta, per exemple, el salmó fumat que faríem, tu t'agafaries un salmó natural a casa, li posaries i tens un tast impressionant. Són sals gastronòmiques pel que veig, no? Vull dir que són sals d'alta gastronomia. No sé si pel dia a dia, però bueno, allò quan tens un plat de cuina una mica més delicat, no? A veure, realment, com dèiem abans, tu només tries un 10% de la sal que menjaràs en el teu any. És a dir, aquest 10%, aquí tens 150 grams. Aquí, en un any, no te l'acabaràs. Perquè és la que tu tries i és la que tu acabes de posar en el moment de fer el dinar i amanidar els plats. Per pujar una mica el sabor, no? Que diguéssim? Sí, el que dèiem abans, fumada, la d'herba de Menorca, que l'estem comprant a uns pagesos d'aquí de Silla, i després la picantona, hem fet una sal picant, una mica de videta i tal. Com molt bé comentaves, és una sal un poc elevada en quant a una sal gourmet, una sal premium, especial. T'hauràs fixat que és una sal amb una capsa de cartró, mínim de plàstic que hi pugui haver, i a part té la forma hexagonal, que és la mateixa forma de les basses. Totes les altres sals que coneixem del mercat estan fetes en pots redons, circulars, tot el circular en aquest cas és més econòmic i també pot venir de molt més en fora. Nosaltres intentant que tot el nostre paquet i totes les nostres accions que entren dintre de la sal sigui tot fet com a molt a Europa, intentant ser un poc coherents, res més. Anem-hi de tastar. Aquí tens un bon amic de la sal, no? La sal, un altre bon amic, també. Pa de Menorca, això, també? Tot es pa d'aquí, que seria el pa amb oli i sal tota la vida. Anem a provar el sabor més pur i més neutre. No cal disfressar-ho, això, no? No fa falta disfressar res. El que tu vulguis, aquí no voldràs triar, tu tria. Doncs jo les herbes de Menorca, perquè això, o sigui que em diguessis, això per carn potser, això per peixos o... Això és un poc a gustos, per exemple, a mon pare li encanta el picant i li posa coent a tot i li agrada cabró amb aquesta. Jo ara, des que he començat a ser aquí, que la veritat que som una gran aficionada de la sal, uns xampinyons mateixos quan t'arribes a casa, una truiteta així lleugereta amb una miqueta de flor de sal d'herbes de Menorca ja puja, un dia un poc és més especial, que vols el que te deia, un peix, el forn, ho acabes amb tal, i la natural, que sempre és a vegades molt més senzill tot, no? Escolta, i si el metge em digués soc hipertens, que encara no m'ho ha dit, se m'acaba la sal aquesta o no? A veure, és el que te deia abans, el problema és que la sal té un mal coneixement, no? Ens pensant que la sal no és bona, hi ha sals més bones i sals manco bones. El cas de les sals industrials són sals que estan elaborades amb un procés que el que perden són tots els minerals que pot tenir aquesta sal. Magnesi, potassi i tots els minerals que ja m'ho he comentat en Hadú abans, vull dir, tots els minerals els té perquè no fan cap tipus de tractament.
Les altres que passen per uns filtros, per unes escalfors, per unes temperatures, ho van perdent tot i es queden amb un alt nivell de clorur sòdic. El clorur sòdic és el que realment no és sa, és menys sa per nosaltres. En té, però té un percentatge molt menys que les altres. I a més això seria que sigui més. Jo crec que deu tenir un avantatge que no caduca això, no? Perquè al final és l'únic mineral que mengem. Estem menjant una cosa de terra, no? Nosaltres estem unes mines. Clar. Nosaltres estem unes mines. A A veure, l'aire. aquest és natural, que no té cap tipus d'intervenció, és l'únic que no caducaria, perquè com bé dius, és l'únic mineral que menjam. Vale. Encara que alguns fan la broma de que tasten sort, nosaltres realment l'únic que recomanem menjar seria la flor de sal de Menorca. Vale. Aquests altres, quan tenen tipus d'ingredients externs, sí que tenen una data de caducitat. És llarga, perquè són herbes aromàtiques o són herbes aromàtiques i no caducaria tan ràpid, més o menys uns 5 anys. És a dir, que el que dèiem, si tu pots consumir una capsa en un any, tens aquí perfectament per disfrutar uns quants anys. Vale, doncs jo tinc ganes de tastar-ho, Anem cap allà. abans m'han fet treballar bastant. Jo aquesta, sí? Vinga. Perfecte. S'han d'obrir, estan obertes. Te posaré un poc d'oli damunt del pa. Les obro, Veig que estan tancades, molt ben tancades. Les veneu a fora? Es poden comprar per internet? Les pots O comprar a les botigues de Menorca? Moltes botiguetes de Menorca la tenen. Ja hi ha restaurants també que te fan tots els plats amb sal marina verge i amb sal i amb flor de sal. Ui, com m'arriba l'olor, i tant. Realment és com un petit juí, això, Sí. Uau! Aquí hi ha molta... Que xulo. Bueno, aquí hi ha molta... molta... Vinga, fumada i així també anem provant dues variacions. Jo començo, Laura, no vull ser mal educat, però... Comença. És veritat que potencia el sabor, no? Sí. Perquè estic notant molt, evidentment, el sabor de l'oli, perquè al final la sal... Però com si me l'haguessin pujat de foc. Així és. És aquesta una mica? Aquesta és la sensació que s'ha tenit. Vale. Ara mira aquesta, olora, i veuràs. Ui, sí, superfumada, això. Sí. Agafa tu mateix. Vale, vaig a provar aquí. I no sé si t'he deixat de picant per final, si dius així que ho havia de fer. Bueno, t'ho va dir, sí. El picant no m'atreveixo tant, Perquè... Mira, jo te diré una cosa, jo l'estic emprant per fer unes gambes de mó boníssimes, així amb un poquet més d'oli de lo normal, i quan t'acabes li posa aquesta i sembla que m'he fet unes gambes a l'ajillo de tota la vida d'un restaurant. Gambes salà, molt bé. Però Bueno, Laura, doncs moltíssimes gràcies per la visita. faltaria més, gràcies a tu per venir. És una meravella. Gràcies Jo a crec que és un vosaltres lloc per venir. únic de Menorca perquè no n'hi ha cap més com aquest No. i venir-ho a visitar és un plaer. Us esperam, quan Moltes vulgueu, gràcies. això.